Al setembre es començaran a aplicar algunes mesures per reduir el trànsit dels carrers Arquímedes i Galileu. Així ho va confirmar divendres l'alcalde Jordi Ballart als responsables de la plataforma veïnal creada amb aquesta finalitat en una reunió on les dues parts van coincidir en la necessitat d'una intervenció urgent. Entre les mesures, es permetrà als vehicles que surtin de l'aparcament de la plaça del Progrés que puguin prendre el carrer Columela, fins ara tallat, per anar a la Rambla i així no hagin de passar per Arquímedes o Galileu. També la instal·lació de senyals que recomanin evitar aquests carrers i la instal·lació de pilones per combatre l'estacionament sobre vorera. La plataforma i el govern s'han emplaçat a una nova reunió al setembre per concretar més mesures per reduir el trànsit. La trobada s'ha celebrat una setmana després que els veïns pengessin en finestres i balcons dels dos carrers un centenar de pancartes demanant mesures per pacificar el trànsit de pas. Fa uns mesos que el govern va donar a conèixer el projecte per reduir el trànsit de pas d'aquests carrers amb l'ampliació d'espais pel vianant i la instal·lació de càmeres de control finançades amb els fons Next Generation. Es preveu que s'instal·lin l'any que ve i comencin a funcionar el 2024. Els veïns, però, reclamen solucions immediates.